Pressiono el tros de carn flonja i trobo l'os que segueixo amanyegant. I penso en les mans sense guants de làtex que mai han acariciat aquestes cames. Tens els ulls tancats i esbufegues. Després t'arremangues les mànigues i és el torn dels braços, sencers, però cansats. I després vindran les mans amb els dits garratibats i els anells daurats. Merci bien, chérie.